Hola, què tal? Falta alguna cervesa, alguna cosa? Em sembla que estic darrere una Amb barra. aquest aire tan sa, per què vull una cervesa? Si jo m'estic impregnant de salut aquí. Hosti, parlant d'aire, tu. Quan vaig a veure el Barça, vaig a una plaça que hi ha un ambient de cine i surto allà amb una alegria i amb un riure. Fas bafos, sense dir. Oh! L'altre dia vaig haver de marxar marejat. Marejat. Marejat d'aquells aromes, no ho sé, una olor tota bona, una olor... No sé què és. El meu company em va dir, per què rius? Si no hi ha pas, no ho sé, rei i... Jo em sembla que en aquests casos el Uf! millor que pots fer és unir-te a l'enemic, eh? I tens gos? Tens gos pelut? Em No, puces? no tinc cap gos. Tens, No tinc cap gat. no? Tens una gralla? No tinc cap gralla. Doncs així no. Bueno, No tinc tens... res, No? tinc, ja No? ho veus, no Ja, tinc ja, res. ja, ja, ja. Doncs el més que surtis per cames, perquè Sí, clar, no? sí. I què? I llavors has d'agafar el cotxe quan surts de... No, llavors vas a futbol. Ah, és al revés. Sí, és Ah, abans, el partit. és abans, Sí. ah, A vegades quan acabo el partit em foto riure i hem perdut. Ah, dius encara amb la mala llet de després encara va bé una mica dins Sí, l'escena, dius, coses mira, estranyes, surto no? content, jo. I clar, dius, Sí. hem perdut, ha, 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 No, no? però és en sèrio, això, Ja, eh? ja, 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 ja. No parlo amb conya, No no. havies fumat, tu? No. Ni de, Bueno, ni... fumo poc, però molt foc, Però no. què, casaments i batejos, només, no? Allò, sí, un puret d'aquests que et donaven, que ara ja n'hi donen, això em sembla. Ara no, ara No. reia, ara et donen Ara allò, abans ara... donàvem també unes bosses d'ametlles, És ara que ja no. ara costa molt fer els menús, eh? Entre al·lèrgies, gluten, lactosa, veganos i menjadors de carn de conill, de menjar de conill. Bueno, Sí, és un drama, eh? 40 menús. Abans un sopar el muntaves en un moment. Ara has de fotre quatre grups de WhatsApps. Sí. Els que mengen herbes, els que mengen herbes d'un tipus concret, els que no sé l'ovolat... És que és un Com drama, ha eh? canviat això, Com els ha canviat casaments això, també, com ha eh? canviat això, eh? Ja no és el que era, No és el que tampoc. era, no és el que era tampoc, jo. No. Aquells casaments de 300 convidats, jo era maco, eh que sí? I ara Sense controls l'altre del dia ho coet deia, a la sortida. m'han convidat a un casament, jo no sé què deu valer el menú, per què? Oh, perquè clar, bé, els hi has de donar almenys el valor del menú. O sigui, el regal és el valor del Sí, menú. saps què fem els catalans? Arrodonim el múltiple de 20 superior. Per exemple, el menú, jo calculo que val 120, regalarem 130. Una Saps? miqueta Una més, que miqueta no més, sigui però sí, que dit, no sigui no dit, això, sigui no? dit. Però els catalans no fem això de la corbata del lligacama, Sí. perquè això ja era una derrama que Home, havies de fotre abans, més a més. abans, i tant, feies el regal, Clar. però abans era molt físic, eh? Hi Sí, havia molt físic, i caler poc, eh? sí que és Doncs el veritat, caler sí. venia amb la corbata. Ah, Amb la corbata, exacte. el Va, i tallar... en funció del que he vist inoculat també, que estaves També, més amb el estaves que... més alegre, estaves Clar, més... perquè els catalans són més eixuts de caràcter i els aplecs de sardana ja et pots prendre un xarrup de mistela, però no n'hi ha prou per desembolsar. No. En canvi, si tu ja vens d'un pica-pica que t'has fotut ja unes quantes copes d'aquella sangria, aquella espècie de còctel que és de color com groc, que amb allò ja entres, jo als casaments entro i ja li foto l'autòpsia a la vedella amb bolets, eh? De Ja no dret. la provo, saps? De dret. Una vegada un amic meu va venir a un casament i va dir, avui beuré el mateix que tu d'aigua. I el segon plat va haver de parar. Diu, estic fart d'aigua, que em surt les orelles. En canvi, el cos humà, que és molt sa, el vi o el cava o tots aquests caldos, el cos els processa, que és molt savi, i no se'ls agafa com aigua, se'ls agafa com nutrients macos. En I canvi, abans, l'aigua... quan acabaves de dinar, que et foties aquells puros que no havies fumat mai, que sorties marejat, que maco que era I era allò. bonic, I allò. ara ni això. I aquella roba que tornant de... No te la posaves mai Mai més? més, mai No te més. la posaves I mai llavors un més? dia l'agafaves i trobaves 5.000 peles en una butxaca. Ui, també, et vas descuidar. Sí, Sí que passava, això. sí. Quines coses, eh? Sí, passàvem perdut, Quin sàvem, temps passàvem aquells, hem perdut, ben això. perdut tot l'encant. Tot. A més, saps què passa? Que ara es casen i abans no has pagat el regal i ja s'han separat tres Ah, vegades. Olivia, pensava, ja, és que ara ja ni es No, casen, no, ja. sí, no, no, sí, Tampoc. ara es casen i com vadis a fer el regal que vagis tard, el fas que ja estan separats, eh? Sí, I i és que tant. és molt I ràpid, tant, i tard, tant. és una Sí, merda sí. tot. Però bueno, què vols Ves fotre? allà que trobaràs la llista de Exacte, la coses. llista... Bateig, comunió, casament, Si la festa t'afanyaves... de noces de 50 anys de casats. Si Bueno, t'afanyaves no en queden gaires, podies ara. comprar els esmolls i la senalla, que era més Sí, barat, però si sí, no sí. t'afanyaves et Si quedava anaves més al car. principi, podies treure-hi, però al Hòstia, final quedava el quedava el microones. més car, eh? Sí, la rentadora, hòstia, ja he fotut tard, no? Bueno, Bueno, res, va, doncs va, vinga. guiteu, eh? Havíeu vist mai, un rentador de llana? Doncs veniu aquí, Castellterçol. Llàstima que no hi ha gaire aigua, suposo que aquesta sequetat que hi ha aquests temps, però bueno, amb aigua també ha de ser Està maco. tancat, això tanca de tot arreu, també no és que això de la Sí, pandèmia ha sí, fet molt sí. mal. Bueno, molt bé.